El gasoducte que uneix França i Argèlia al seu pas per Catalunya ja ha arribat a Cardedeu. L'obra no està exempta d'una certa polèmica, com totes les obres d'una certa magnitud. Per part del Ministeri d'Indústria i d'Enagas, promotora de l'obra, es va dir que l'obra passaria sempre que fos possible a tocar d'infraestructures ja existents, com ara el tren de gran velocitat o l'autopista. El cert és que aquest tram ha anat a buscar el traçat de l'inexistent quart cinturó. La infraestructura, que està generant un gran impacte ambiental, creua 1.800 metres del terme municipal, per la part nord. En concret, ve de les Franqueses i entra a Cardedeu pel bosc de Can Petit, travessa la Coma i el Rieral i se'n va cap a Sant Antoni a tocar de la granja de Can Bordoi. La canonada és de gairebé un metre de diàmetre i transporta gas a una pressió de 80 bars. Té una servitud permanent de pas de 4 metres d'amplada. Està previst que les obres s'allarguin fins al mes d'agost. Al web de l'Ajuntament hi podreu consultar les afectacions que generin les obres.